Que et vaig portar... Ai, et vaig portar... Et vaig portar jo la bona sort després. Ui, que ja estan a dins, Guillem. Sí, però sí, és xungo, anar a portar... Aquí ho dic. Però aquí hi ha un tanc. Estem defensant, no? Merda, tio. Ja comencem. Tinc poca paciència avui, també. Mira, per això què li farà? Hòstia, si aquí n'hi ha un allà dins, aquí. Doncs toma. Toma molí, fill de puta. Home, ara vinc. No! Ja comencem. El timbre s'ha tocat, perquè pensava que era el timbre de casa meu. Com? Que jo pensava que estava tocant el timbre a casa meu i deu ser del teu germà. Ah. Per això diu ara vinc. Willy, n'hi ha un aquí! Willy! Ja. M'he mort, tio, m'he quedat encallat. Ja estic aquí. El enemigo ha tomado el objetivo alfa. No, m'he enjocat de mort. Ajuda! Sí, jo estic mort. Tinc la cara del terra. Au, té. No. 2. Hòstia, on estan? De qui és? Deu ser antitanque, Pilla no? el Allà n'hi ha un. Hay un kit de centinela Moriré. cerca de tu Lluís, posición. agafa'l. No, pilla'l tu. Jo? Bueno, ja està. El de Centinela què és? El enemigo Metralleta full, nano, i aguantes... Hòsties. Intentaré cobrir la vez, tio. Com, tio? Com dispara això? No sé on està, tio. Algú té curació? Jo no, jo No, soc... ja m'assalto. Ah, molt bé. Sniper. Soc sniper, tio. He sofert una mort... Ha tingut un atac de cor i he mort. Em sembla que... Willy, per aquí n'hi ha un! Per on? El veig, està dins! L'he matat. Pues és... Ai, Willy. Joder, Va parir, sempre Willy, tio. t'equivoques, tio. Una Guillem, bala, des d'aquí on estic jo podem disparar. Em sents? Rebut. Sí, rebut. Vamos. Jo també, aquí, tanque. Tanque pesado. Vamos! Vinga, va! Un altre! L'he dado, Me cago en Déu, he fallat! Jo també, s'ha escapat. Vamos. Alfa! ha tomado el objetivo alfa. Jo vull dir, no... Hòstia, tu! Veia el cotxe. Hòstia, el tanc està aquí! Sabia, està d'aquí moriria. Puto tanc dels collons, està aquí fora, tio. No, el culo. Hòstia puta. Oh! Las coordenadas Ja enemigas no necessito la vida, a tio. nuestros artilleros. Què és això de coordenades d'artilleria? No ho sé, però ho hauríem de fer. Tomado el objetivo Va, bueno, no t'enfadis, no estic preguntant. Què és això? No ho sé! Estic amb fúria activada, tio. És culpa del Willy, joder. Però ho hauríem de fer! Però m'està rebentant un altre cop. No! Oh! Joder, tio. Hòstia, s'ha menjat la taula. On està... Buah! On està el tanque? Però, què m'ha matat? Que està parat, no? Sí. Toma! Arma nivelitada. Vinga, Willy, vinga! Guillem, vine amb nosaltres! Morirem, Llanceu-li les granades! el objetivo alfa. Fallat, joder! Mort ja. No! No s'ha mort. No s'ha mort, tio. I no s'ha mort. És patètic, tio. És patètic. L'agafes tu, et tira una granada i peta. El enemigo ha armado el Però objetivo. Hòstia, noi, estic amb el tanc. Merda, m'han apunyalat, joder! Nosaltres no tenim tanc, nosaltres o què, tio? O què passa aquí, aviam? Vale, per aquesta porta no poden entrar, que hi ha foc. Que donguin la volta. Au, té, motherfucker. De moment jo estic viu. Els hi queden 17 ballos, Va, anem. Hola, compañero. Vamos a defender el objetivo. I no mort, amb la mecànica no? Han tirat fum, cuidado. Ojo! Està aquí. L'he matat. Hòstia, nan. Hem Hem guanyat. guanyat, l'or. Vale. Ara et sortirà perquè el tenia guardat per quan entréssiu. Ara.
Sí, el tinc. Puto Willy, tio. Que no s'espera. Guillem, estan aquí baix. El camper dels corrents amb escopeta. El veus? No. A davant, a davant, a davant. Prepara't, et posiciono. Vinga. I ja està, anar ficant amb un balà. No veig ningú. I el camper de l'escopeta. Ep, No veig ningú. a dalt. Mira'l, mira'l, darrere de l'arbre. Estic amb vosaltres. L'has matat? No. Ah, un Déu, com pot ser? No l'he ni tocat, Quin hi tio. ha un? A la dreta, nois. Ai, ai, ai. Ja. Armado el objetivo Bravo. Mort. A la dreta, aquí està a la dreta. Ja ha sortit. Hola. He de reparar. Baixeu. No tenim per reparar? Jo sí, tinc per reparar, espera. Vinga. I agafa el tanc aquí, tio. Armado el Tio, objetivo has Bravo. fet el Mates, tanc. Willy? No, si no puc, el tanc ni una merda aquí. He mort. Madre mía, tio. No t'he obligat. Ja. Ai, ai, ai. No puc fer Willy, jo res. cobreixo aquest tros de passadís, tu l'altre. Però jo busco la bomba, no busco. Ah, no es pot! No, ja el puto tanc. Pateu el tanc, sortiu. Madre mía, tio. He mort. Per darrere, nois. Me cago en Déu, jo. Hòstia, tio, però quines possibilitats hi havia que passés això, joder. Amb el temps que tenim de ficar la puta bomba, ja no venir ningú. El puto tanc aquí. Prenent una Però, puta- tio... Aquest és diferent a l'altre. Aquí hi ha un cotxe. Anem cagant hòsties amb el cotxe, vinga. Puc entrar? Torna a ficar dins la... Espera. No, entra tu darrere, Willy. Tu darrere, Willy, que ell té el sentinela. Va. Vinga, No sé el camí quin és. No sé quin camí és. Déu meu. Escolta, a on vai? Hola. Ui! Volen les bales! Que se ve moro ja. He mort ja. Com la puta. Hem d'anar per les trinxeres, tio. Anant per aquí... Bé. Un truc. Ja està. Estàs fent tu, Lluís. Sí. Vinga, a cobrir. Hemos Jo no, armado jo el vaig a la objetivo B. Alfa. Jo tinc que ficar... Tu cobreix allà, Guillem, jo aquí. No t'ho he llegit, cabrons. Aquí, Guillem! Està venint, prepara't! Una polla, tio. T'ha matat? Sabia perfectament on estava. Hòstia, Willy, a veure si saps quin clan és. No t'ha de ser. Per què no el reparen? Motherfucker. Va... Oh! Desactivo, activo. Ojo, Lluís. Hemos armado. Aquí va amb escopeta. Aquí sí que va amb escopeta. Quants segons queden? L'he marcat. Destruido. Som-hi. Què dic som-hi? Volia dir soma. Artillería Ojo, Lluís. Ojo, Willy. Rico, espérame. Toma! Sniper fill de puta de merda, nivell 2 escarós. Aquell també anava jo. Em mata el cul! Speer gesichtet! Tanc enemic. Bueno, però l'he pogut matar. No es pot parar. M'he quedat encallat? No. He mort. Està ficant la bomba, tio. Jo l'he matat. Merda, m'han matat. Nois, Sortiu amb mi. al molí. Em sentiu? A la finestra del pis de baix del molí. Xaval. A la finestra del molí. On? Granada, pum! Gas! Jo me'l pico. No. M'ha matat. No. I a mi m'han fet... Dic, pues escopeta, però jo també no m'he fet escopeta. Esto, hòstia, puta! Joder, nano. Me he quedado dos aquí solo, Atenció. Willy, vaig cap a tu. Jo també. Toma. Vamos. Com l'he defensat, nano? Hem patat els dos alhora. objetivo Alfa. Què un tanc? Un tio mort. Ai, merda, volia matar l'sniper, joder. El tanc. Ja, però com el mato el tanc? Pues el sempre de mort jo. Com el mata? Toma. Ui, que fort, tio, me l'has pres. El tio baixat.
Toma! L'he tocat, Willy! Jo també. Ojo, que el cabron ha d'estar per aquí, Pues, fica't cobert, Lluís, així et curaràs. Però ara el veig. Jo està sola. Tenen el Willy, però no està El veig. No, encara no estic ficat. Ich hab den Feind gesperrt. Ah, bo. Estic amb tu. Et cobreixo. Vamos. Anem a agafar posicions. Hemos armado el objetivo. Vale, Oh, aquí el tio. Willy! Però què és això, tio? El objetivo alfa. Joder, tio. He mort. Almenys l'he distret, saps? On està el tanc? Merda. Allà, està marcat. No, la polla. Moriré. En 3. Veus? No, 3 no, 1. Pots disparar més ràpid aquest tanc? Bueno, m'has matat, però jo he matat l'altre. Estan a baix? No ho sé. Sí! No n'he ningú defensant. He mort. Ah, tio. El enemigo ha desactivado el objetivo. Han desactivat. Desactivat. L'activo. Puto, hi ha 3 médicos i ningú reviu, tio. Ara. Però què és esto, tio? Deixeu-me passar, que no puc dir! Ja, feindliches Maschinengewehr. Ah, coño, em sembla... Pues sí, me'ls he carregat els dos. Un altre cop el fum tòxic, tio. Un altre. Matat. Vamos, a ver. Hemos tomado Sí, és que m'han reviscut i no puc ara. Ai, ai. Guillem. M1909, telescòpica. el Vale, jo Sí, tinc la vamos. mateixa. Està molt bé. Pues aquí per de cara, escopeta va bé, eh? Sí, l'escopeta... Té la medalla, ja. Merda. Ja n'he fet una cosa. Me la jugo! He matat la que estava la Willy, jo. Quan l'obrim va ser que no. Mala idea. No. 14 Un moment. a 0, nano. Ah. Jo em sembla que pararé. Ole, bombes detonades, tio. Qui? Tu? 5. Les que havia de fer. I a sobre, anda, tio. Fes-li la foto. El Bully també.